Hola, jo sóc Sno. Avui som 2 de juliol de 2026. Faig tard perquè una raó he quedat a fer un gelat, quina puta calor, i després he jugat a escaquis. Escacs. Ha marxat el Cesc i el Roca. I jo. Avui parlaré de, ara sí, Zero Calcare. Vaig trobar a Netflix fa molt temps, del 2021. Hòstia, és curt, 20 minuts, més o menys. És interessant. Miro la sèrie i, hòstia, fa pensar. És estrany, incòmode. Imagina't que tot va bé i tot ok i final feliç. Però és que no, és això. És mala espina, però positiu. Després, el 2023, va sortir un altre, Zero Calcare, i és injustícies, és incòmoda la situació, però és, és el que hi ha. I ara, per quatre perres, és tela. Mira, 20 minuts, 30 minuts i 30-40. Passar volant. És, està xulo. És, és una altra cosa. És una altra cosa. És, és diferent. Estranya. De la vida. És per això. I m'agrada. Zero Calcare. Està bé el Marvel, però falta algo. Has de mirar Zero Calcare per ordenar 2021, 2023 i 2026. Adeu, que vagi bé. I el divendres més. Adeu.